Bona nit! Aquesta porta molta guerra, però molta més suportarà. Això és Curs Negre, un projecte nou que vol ressuscitar el heavy metal fet en català i cantat en català com el Centraït i altres grups. Esperem estar a l'altura. Això es diu Esgraó cap a l'infern. Ara parlem de les peripècies d'algú que volta molt per les nits i moltes aventures